Hola, soc Isabel Márquez del restaurant Sala de Berga i el que prepararem serà un llom de bacallà amb verdures i all blanc. El que farem, tenim un llom de bacallà d'uns 200 grams aproximadament la peça, que el que hem fet és envasar-lo al buit amb una mica d'oli d'oliva i un toc de pebre rosa que li donarà un gust molt suau. Per acompanyar-lo farem una samfaina de verdures amb ceba tendra, pebrots, albergínia. També hi posarem un toc de rossinyols, que en aquest cas els tenim escaldats, i per acabar farem un saltejadet d'alls amb oli d'oliva. Començarem per la ceba, que sabem tots que és el que més ens costa de sofregir. És una ceba tendra, ara de temporada. No cal tallar-la molt petita perquè també el que volem és que se'ns noti el paladar. Cuinarem sempre amb oli d'oliva, això sí que és molt important. Amb mitja ceba en tindrem prou i la posem a saltejar. Anirem a tallar els pebrots. Els pebrots són macos perquè ens donen alegria, color i a més ens donen una dolçor molt agradable i que combina molt bé amb el bacallà. Posarem els pebrots, que es comencin a saltejar amb la ceba, que ja la tenim una mica dorada, i deixem que vagi saltejant tot junt. I finalment afegirem l'albergínia, li traurem una mica la pell perquè, com que és un saltat curt, ens tindria molta... la notaríem moltíssim. I passem a afegir-ho amb els pebrots i amb la ceba, que ja comencem a tenir putxadet. Remenem i ho deixem a foc mínim fins que s'acabi la cocció. Mentre se'ns acaben de coure les verdures, el que farem serà posar a coure el bacallà. Tenim el bacallà, que ja hem dit que era un bacallà desalat, d'uns 200 grams la racció, i el que fem és envasar-lo al buit amb una mica d'oli d'oliva i uns tocs de pebre rosa que li donaran un sabor molt agradable. A casa, si no tenim màquina d'envasar al buit, no hi ha problema, la podem coure amb la cassola que tinguem de vapor. Aquesta porció són uns 3-4 minuts. Mentre acabem de tenir les dues coccions, el que farem serà preparar aquest confitat d'alls tendres. Aprofitem ara que és una bona època, que surten molt bons. I el que farem serà tallar els alls ben primets. I els posarem amb oli d'oliva, que es vagin confitant. Deixarem l'oli fluixet. Podem afegir una miqueta de pebre rosa i ho deixarem a foc fluix un parell de minuts. Només volem que agafin una mica de color. I el que farem ara és acabar ja el saltat de verdures i afegirem aquests rossinyols que tenim escaldats. Si els tinguéssim en cru, els afegim una miqueta abans i els deixem acabar de coure juntament amb les verdures. Al tenir-los ja escaldats és simplement que els hi toqui l'escalfor i salem una miqueta el conjunt. Si no tinguéssim rossinyols ho podem fer amb algun altre bolet,
el bolet de temporada. Tenim el bacallà ja cuit i anirem a emplatar. És important no deixar-lo coure massa, el que ens agrada és que es desfulli, que tingui la textura agradable. Començarem posant el sotafons de verdures, amb rossinyols, ja hem dit que poden ser també rovellons, camagrocs, el bolet que ens agradi a casa o que tinguem. Anem amb compte amb el bacallà, que no se'ns trenqui. Un bacallà d'una reacció molt bonica. I finalment li posarem aquest oli que hem fet d'alls. Que ens acaba de donar un toc molt agradable al plat i un aroma que fa que vingui molt de gust. Ja el tindrem, espero que els hagi agradat, bon profit!